Primer anirem al Cercle Polar Àrtic, al nord del Canadà. Aquí trobem la nostra primera profe especial, la Maggie, que fa classe a nens inuits, que són els habitants d'aquesta zona. Quan va arribar es va trobar un panorama molt trist, amb molts joves que deixaven l'escola abans de temps i que caien en les drogues o en l'alcohol, i va decidir ajudar-los. Ensenya als nens receptes sanes i ha posat en marxa un grup per fer esport junts i mantenir-se en forma. L'Eddie és profe de ciències a Sydney, Austràlia. Està convençut que la millor manera d'aprendre és divertir-se i per això no para d'inventar jocs de tot tipus a través dels quals ensenya conceptes de mates i de física tant a dins com a fora de l'aula. No és estrany que els seus alumnes estiguin encantats amb ell. Lobura Cadwo es va fer famós perquè va penjar al seu Facebook aquestes fotos en què ensenyava informàtica sense ordinadors. Dibuixava a la pissarra les pantalles de Windows i els alumnes les copiaven a la llibreta. Ràpidament les fotos es van fer virals i aviat molta gent de tot el món els va regalar ordinadors perquè aquesta escola rural de Ghana, a l'Àfrica, pogués estudiar informàtica de debò. Lobura és un altre crac. I acabem amb el Manel Trencs. És català, ensenya en un centre de Mataró i també és molt especial. Fa classes capgirades. Sí, a l'inrevés. Es fa la classe a casa i els deures a l'aula. Ensenya història de l'art a segon de batxillerat i aquí el teniu, comentant la llibertat guiant el poble, una famosa pintura de Delacroix. En Manel fa servir pel·lis, videoclips, realitat augmentada, tauletes, tots els recursos que pot per motivar els seus alumnes i implicar-los a les classes. D'aquesta manera d'ensenyar se'n diu, en anglès, Flipped Class, i realment són flipants, oi? Tots ells són fantàstics, però segur que els vostres profes també ho són. Així que no oblideu, demà és el Dia Mundial del Mestre. Així doncs, feliciteu-los, que s'ho mereixen.